Fem una trobada de puntaires per donar a conèixer el que és la ciutat de Viladecans, en què consisteix aquesta artesania. Intentem arribar a tothom, als nens, als més grans, perquè això és una activitat que habitualment fan les iaies, però nosaltres volem i ens agradaria que això arribés a tothom. I una de les maneres és fer exhibició de, pues, de tot el que fem i ensenyar i que la gent pugui veure el què. Aquí concretament a l'estand, doncs, intentem fer una mostreta del que fem, doncs, fent per exemple punta contemporània i aplicant el que és l'artesania del boixet a coses molt modernes com és treballar amb bosses de plàstic, per exemple. És algo que no s'ha fet mai i que aquest any, doncs, hem fet un mural dedicat, com aquest any la fira, la mostra, diguem-ne que el tema era la sostenibilitat, hem volgut treballar, doncs, sobre algo relacionat amb això. I hem reciclat bosses de plàstic i hem fet tot un mural, doncs, de colors, amb uns paisatges, fulles, uns arbres, perquè la gent vegi que no només és fer aquella punta tradicional, sinó que es poden fer unes altres coses com és punta contemporània o aplicar aquesta punta amb algo diferent i divertit fins i tot, no? La idea ya venía del año pasado, que ya lo hicieron, llevan quizás dos años haciéndolo, tres años. La idea no la da la monitora, que es Sandra, que hace de monitora también en el casal y ahí a donde ensayan todo el año. Y claro, la vimos bien, entonces solicitamos de hacer, además del stand que tenemos, hacer la actividad esta. Y al margen de esto hay otras actividades que son compuestas por los mismos socios, sí, que se hacen otras culturas para ello, que es muy grande, como es la escuela de alumnas, de mayores, de adultos, que hay señoras hasta con 80 y 80 y tantos años y tienen una voluntad de hierro. Y mire, ahí nos estamos forzando a ver si sacamos algo adelante. Por lo menos. En la tabla, que se ha hecho de gimnasia, lo menos hay una mujer de 81 años. Sí. Y las demás son de 70 para arriba casi todas. Que empezamos hace poco y tenemos ya 350, o sea, así, ¿no? Sí, 350 socios. Y claro, y porque esta, no cogen más. Sí, y esta asociación es de las más nuevas que tiene el pueblo. Sí. De jubilados es la más nueva. Esta, ¿qué puede tener? ¿7 años? ¿6? Desde 2002. Bueno, pues 8 años. Enguany la Coral La Lira torna després de 4 anys que no estava a la mostra d'entitats amb un concert. Tots els anys hem tingut un stand i enguany hem cregut molt oportú aprofitar aquest magnífic escenari del llac del Parc de la Marina per tornar a fer un concert durant la mostra d'entitats. Durant tot l'any fem concerts tant per festa major d'estiu com per Nadal i altres durant la resta de l'any també en activitats com l'entrellaça. I aquest any hem volgut també participar a la mostra d'entitats per aprofitar el públic tan divers que hi ha en aquesta mostra per donar a conèixer les nostres peces.